part dels trofeus normals de les regates, tenim un trofeu que és el trofeu Challenger, d'Europa 4 vins, i aquest any és possible, tenim un regatista a Europa, l'Aleix Sobirà del Club Velablaris, que si vens la regata se'l quedaria en propietat. Hi ha una menció especial d'aquesta regata, que és per qui guanya 3 anys consecutius aquest trofeu. Jo de moment en porto 2, les dues anteriors edicions, i bé, esperem que hi hagi sort un altre cop, es pugui repetir i pugui aconseguir-lo. Faria il·lusió, és complicat perquè hi ha molta gent i hi ha força nivell, però ja veurem, aviam si hi ha sort. Vaig primera del rànquing català i és difícil mantenir la posició, però vaig tranquil·la perquè hi ha molts punts i vaig primera del grup 1, doncs tens que anar molt, molt concentrada, anar mirant els roles, la corrent, les ratxes, perquè si et perds una cosa d'aquestes l'has pifiat. Jo vaig començar també a navegar als 7 anys, igual que les meves filles, i la meva experiència amb el món de la vela va ser molt positiva. Per això, junt amb el meu marit, doncs, a la que van tenir edat per poder començar a navegar, les vam introduir dins d'aquest món i realment estem molt contents d'haver-ho fet perquè és un esport que dona molts valors positius als nens. Si puja el vent, intentarem sortir, és una cosa que no podem controlar. Fora en tindrem un parell de camps de regates, controlat per 22 professionals de tota la nostra confiança, i esperem que sigui així, perquè són molts esforços que fem els clubs com per tenir-los a terra, però bueno, ho intentarem. El viento no ha estado muy presente, pero la previsión indica que mañana vamos a tener más viento y a ver si hay suerte y podemos hacer algo mañana. Bé, bueno, la meteorologia ja no, la previsió ja no era molt bona i al final s'ha complert. Hem sortit a les 11 del matí a l'aigua, esperant a veure si entrava una mica de tèrmic. Durant tot el dia hem estat esperant, no hem tingut en cap moment més de 4 nusos i al final hem fet un últim intent, hem tret la flota a l'aigua per si al final s'aixecava, però al final el temps límit ha arribat i no hem pogut realment realitzar cap prova. Demà tot el contrari, demà la previsió és molt bona, tenim una previsió de tramuntana, que aquí és un vent que sempre bufa fort, i esperem, bueno, demà la senyal d'atenció de la primera prova és a les 11 i esperem poder ser puntuals i almenys poder fer les proves que estan previstes per demà.